Bona nit! Avui és dimecres sant i tenim la processó de la nit del silenci, tot i que aquesta processó en la vida real té lloc el dijous sant. Endavant, Joana. Estem expectant del temps perquè està tot el dia inestable, així que esperem que no plogui, però de moment la processó surt en peu. Moltes gràcies i demà veurem a l'estilo andaluz La noche morada.